Aquesta trobada, hi ha molta gent que els agrada molt el tema perquè hi ha motos nacionals, aquestes més antigues, i la gent que ja tenen una mica, no sé, cap a 60 anys se'n recorden molts tipus, de, la Guzzi, la Ossa, la Nube, la Voltaco, aquestes motos que encara se'n recorden i molts d'ells havien tingut. I després el tema de conversa, si escoltes, l'oncle en tenia una, jo havia tingut aquesta, el pare tenia aquella. I a part d'aquestes motos nacionals, que són molt maques, hi ha moltes d'estrangeres, BCAs, Nortons, Triumphs, podríem dir moltíssimes, que també eren força conegudes i hi ha gent que han tingut la paciència de renovar-les i posar-les una mica perquè puguin funcionar més o menys restaurades, i això avui dia té molt d'èxit i la gent agrada molt. Un altre del tema que agrada també és el recorregut, perquè anem als puestos emblemàtics d'aquí Sant Joan i sortim, anem per aquestes valls, aquesta època de l'any, ja és florit, és molt verd, aquí tenim unes muntanyes a la Garrotxa que no em pas d'envejar gaire res, almenys a nivell d'Espanya, i bueno, després esperem els hostalets, que també és un poblet molt maco, i allà gentilesa de l'Ajuntament d'en Bas, ens fan un aperitiu, i bueno, l'aperitiu, després el dinar, que és molt important el dinar també, perquè hi ha el repartiment de prèmits, que com ha dit en Josep, quasi tots tenen prèmit, allà se'ls crida un bon apunt, se'ls aplaudeix, i tot això fa molta patxoca, a la gent els agrada molt. Doncs hi ha també un altre incentiu, un altre que s'hi pot afegir, és que la trobada aquesta no és competitiva, no té caràcter competitiu. Aquí anem a fer una passejada que sol ser de 65 mínim de quilòmetres entre anar i tornar, i la gent poden contemplar els paisatges i aquestes valls d'aquí de la Garrotxa, que és molt maco. I acaba, tal com he dit, amb el dinar, repartiment de plèmits, i el cas és que hem tingut articles de gent molt entesos, periodistes, en temes d'aquests de cotxes i motos antigues, que ara no ho tinc aquí, però, i no recordo del nom, però ens van dir que érem un referent a nivell de Catalunya o de l'Estat, ja, perquè aquestes trobades se'n fan a Banyoles, a Girona, però hi són d'haver-hi 20, 25 motos, una cosa que no sé, i aquí cuidem molt detalls, tallant ja dels anys 65, han de ser antigues, si no, no les volem, si n'hi ve una moderna, no li volem, ho sentim molt, i això fa que, doncs, que es facin aquests articles i aquestes coses, deixant, va dir que érem el referent a nivell d'Estat, de l'Estat, vull dir que això, poca broma, perquè hi ha molta assistència, a vegades hem set 130 i 140. En tot cas, menys de 90 no hem set mai, que no hi ha cap altra trobada a nivell de la província que arribin mai a 90.